I bueno, resulta que és una estació que està en territori català, però és una estació que administrativament depèn de Saragossa. Nosaltres, quan hi ha un problema, o millor dit, quan tenen ells un problema, que mos avisa és Saragossa, no mos avisen des de... No sé ara si és Reus o és Tarragona, o... no, és Saragossa. Nosaltres, quan canvien l'horari dels trens, qui mos envia el d'això és Saragossa, no? I vam dir que nosaltres el que volem és que sigui inclosa dins de la R15, que sigui una estació catalana.